Cuatro arandelas. Una de les idees que jo tenia des d'un inici era treure una exposició d'una sala i ficar-la al carrer, no? Penso que és molt important que estigui al carrer, simplement perquè en una sala només anirà la gent que li interessa una exposició, però en el carrer la gent la trobarà. I've seen it rise from the careless word that I said. We'll give this wasteful pride. Amb aquest projecte volem donar a conèixer visualment els problemes que té la gent que té esclerosi múltiple. Got a woman at home, she told me when. Found sorrow in my mind most times. El fotoperiodisme jo crec que té la virtut de poder contar històries. Jo visc a Xàtiva ara mateix i crec que hi ha moltes històries que contar i els problemes estan molt més prop del que nosaltres ens pensem. She treats me well. Aquesta exposició sobre l'esclerosi múltiple és la que obri el projecte Inesgotables i vos convide a que vingueu a veure-la i entengueu un poc millor la vida d'altres persones.